Sabeu que està en via judicial i hi ha un grup de socis que ha decidit personar-se en la causa. És la plataforma Un Crit Valent, que ja fa anys que existeix. Un dels representants el coneixeu perquè ve els divendres al Que t'hi jugues, és el Quim Molins, però la plataforma la lidera el Jordi Medina. Jordi, què tal? Bon dia. Hola, sí que bon dia. Aviam, què és el que impulseu des de la vostra plataforma exactament sobre el cas Negreira? Bé, nosaltres vàrem partir fa uns dies, pocs, vàrem partir de la base de que efectivament, com tu estaves dient, que tothom xerra, tothom opina, les xarxes socials, no sé què, però i què més? I què més? Què podem fer? Què podem fer pel Barça? Què podem fer? A part de xerrar, que a mi no m'agrada pas xerrar massa a les xarxes perquè no em vaig. Millor, la teva salut t'ho agrairà. Sí, segur, i el cervell. Què podem fer? Vaig estar pensant i vaig arribar a la conclusió que l'única cosa que podíem fer era comparèixer. Com? Com a acusació particular. Contra qui? Enrique Negreira i les seves societats. A fi de què? A fi de comparèixer, adherint-se en el procediment com a crit valent, com a col·lectiu, com a plataforma, en representació de socis en general, no dels socis, perquè no tenim aquesta legitimitat. No la tenim, però sí que sabem que els propietaris del Futbol Club Barcelona són els socis. Qui defensarà la dignitat i la honorabilitat dels socis? El club es defensarà brillantment amb el lletrat Cristóbal Martell, segur, i lògicament els expresidents i exexecutius, parlant clar i en plata, aniran a salvar el seu cul. No podem permetre que passi el que va passar amb el cas Neymar, que hi hagi una conformitat que només acabi condemnat al Futbol Club Barcelona. Això ja va passar. Aleshores, qui defensa el Barça? Sí, lògicament, la seva defensa, que torno a dir, que per descomptat serà una defensa segur, brillant, i que defensarà el Futbol Club Barcelona. On són els socis? Doncs som-hi. Aquesta és la conclusió. Quants socis de moment firmareu aquesta acció? Nosaltres aquesta acció d'adherir-nos com a acusació particular per accedir en el procés la presentarem com a crit valent, és a dir, com a col·lectiu, que ja ho saps, a través del Quim Molins. Per tant, com a crit valent, com a persona jurídica, diguem, no com a representant dels socis, insisteixo, no podem tenir, Déu-nos en guard, som gent modesta, som gent normal, ja ho saps, molts oients també ho saben, per tant no podem exercir aquesta legitimitat perquè no la tenim. Sí que hem obert des d'avui una via per la qual els socis que tinguin ganes de donar suport a la iniciativa, de recolzar-nos sense cap responsabilitat, sense cap obligació, per descomptat sense cap cost, però que diguin, escolta, jo vull estar amb vosaltres, tenen un canal, doncs nosaltres simplement el que farem és presentar-ho en el seu moment al jutjat i a més comptem amb el recolzament de 10, 20, 100, 1.000, els que siguin, socis, però, diguem, l'acusació particular contra, insisteixo, Enrique Negreira i la seva societat, la durà a terme un crit valent. Quin és el canal? Per si algun soci ens està escoltant i... Doncs jo no me'l sé, és un mail simplement dient que ara te'l diré, posaré un segonet l'altaveu i te'l diré. És simplement, m'adhereixo, soc tal, DNI tal, carnet de soci tal... Sí, ara m'ho envia el Quim, uncritvalent2001@gmail.com. Perfecte, doncs a través d'aquest canal els socis tenen, escolta, jo també vull plantar cares, jo també vull ser-hi, jo també vull recolzar, simplement enviar un e-mail i ja està, que som 100, doncs serem 100 socis liderats en principi pel crit valent. Si després resulta que hi ha altres iniciatives similars que pot ser que es produeixin, ja ens ajuntarem, jo crec que el soci ha de tenir veu, jo crec que el soci ha de tenir capacitat i ha de tenir representativitat. Doncs Jordi Medina, gràcies. Mira, i això el Quim Molins fa molts anys que el conec i la meva mare sempre em diu no posi les mans al foc per ningú, però per alguns sí. Jo ho dic perquè molta gent ara pensarà què hi ha darrere i per què ho fan
Bueno, jo del que conec el Quim de fa molts anys i també el Jordi, no tant, però també et conec de fa molts anys, estic convençut que no es mou cap altre interès que no sigui el Barça, perquè el Quim Molins una cosa té, és que és un boig del Barça, però boig, i mira que hem discutit vegades de moltes coses, Ho sé. No ens mou res, absolutament res. Al darrere no hi ha ningú, no hi ha res, no hi ha cap altra voluntat que no sigui ser-hi presents, perquè hi hagi una altra veu. És que si no, el Barça, el club, estarà sol. Tothom dispararà contra el Futbol Club Barcelona, la Fiscalia, les acusacions particulars, la Lliga, la Federació, el Consejo Superior de Deportes, és que tothom anirà contra el Barça. Nosaltres l'únic que volem és, des de la nostra, insisteixo, modèstia, és ajudar, és recolzar. No podem defensar el Barcelona, ja té la seva defensa. No podem pretendre representar els socis a la totalitat. No podem, perquè hauríem de rebre 100.000 adhesions, cosa que no passarà ni de bon tros. Però sí que el soci pugui tenir una representació, que tingui veu, pugui conèixer el que ha passat, tingui la documentació, tingui accés a les informacions, pugui pertànyer als interrogatoris i pugui defensar l'honorabilitat. Nosaltres estem segurs... Mira, el que ha passat és evident, ho sabem tots. Sou vosaltres qui veu donar la notícia. Bueno, això ho sabem. Això implica haver comprat àrbitres? No. Això implica haver robat partits? No, ho hauran de demostrar. Pregunto, quants àrbitres asseuran a la banqueta? Quants? Cap. No asseuran ni un. Els àrbitres, que teòricament són, diguem, la mà executora d'aquest delicte, no n'asseuran ni un. No podran demostrar que el Barça ha comprat cap partit, entre altres coses perquè estem segurs que el Barça no ha comprat cap partit. Jordi Medina, ho fareu aquesta setmana o esperareu quant temps esperareu a presentar? Nosaltres, en principi, la idea és fer-ho aquesta setmana. Esperem rebre les adhesions que rebem. S'ha posat avui en marxa el canal, el que t'ha dit molt bé en Quim Molins. En principi, ho presentarem l'abans possible. Si pot ser aquesta setmana. Jordi, gràcies. A vosaltres una abraçada. Gràcies. Adéu. T'envio, si de cas, Núria, el comunicat que han fet, i així, si ho vols penjar a xarxa, ho dic perquè la ràdio les paraules se les han portat bé, però bueno, és important que hi hagi plataformes de socis que es preocupin pel club.